Amb l'Escola d'Arts de Móra la Nova, molt benvinguts a tots i gaudiu de la jornada. Una nena nova a l'escola. Se diu, a veure com se diu, ho descobrirem més endavant. Se'n va a dormir d'hora, perquè demà vol ser la primera d'arribar a l'escola. I aquesta nena nova se deia Matilda. Matilda. I li va dir, Matilda, què vols vindre? Diu, el meu pare és professor de Vilaberta. I la Matilda va dir, pues el meu pare és metge i l'altre és arquitecte. Que és que passa algú i te diu qualsevol cosa, però no saps qui és, te la fosques. I tot seguit demanarem la presència a l'escenari d'una persona que avui ens ha... Els volia donar personalment les gràcies perquè heu sigut unes valentes i heu lluitat per nosaltres i ara el que ens toca a nosaltres és... S'està fent. I tota aquesta generació jove de Tivissa ha passat per l'escola i per l'institut. Discriminacions, patir violències que encara avui es produeixen a casa nostra, no? Abans ho recordava. Em dic orgull de poble, orgull de país, i això és el que em toca dir a mi, orgull de comarca. Orgull de comarca. Un agraïment per haver-me convidat i haver-nos acollit avui al teu poble, en aquest petit poble, tan bonic de l'estat. Llar educatiu o en els espais d'oci, el dret a reconèixer de la nostra identitat de gènere.